Es fa saber que a partir de ahora ha arribat el wifi gratuït a Viladecans, la conexió ràpida, segura i gratuïta, el wifi 4EU, perquè som poble, soc ciutat i a més europeus. Wifi 4EU, el wifi de tot el municipi, el wifi de les viladecanenques i viladecanencs. Comparteix els teus vídeos, dóna-li al like, fe videotrucades i mira vídeos de gatitos sense gastar una sola dada. Amb més de 13 punts situats a tot el municipi, comparteix i dóna-li al like.